Xbox. National Geographic. Al planeta Terra hi ha moltes espècies animals. Centenars, milers, centenars de milers, milers de milers, centenars de milers, milers de milions, milions de milions... Però només una és capaç de raonar. No m'ho diguis! L'ésser humà! Exacte. Avui, a National Geographic, el riure. Hola, sóc en Bob. El riure és un comportament força estrany dels humans. Ells acostumen a riure quan passa alguna cosa inesperada. Però per provocar el riure humà, la víctima no n'ha de sortir massa malparada. Haurem d'amputar-li una cama, però tranquil, encara n'hi queda una altra. Qualsevol moment és bo per riure, però hi ha ocasions que una rialla pot comportar problemes. Que petita! I tampoc no està gaire ben vist riure en un funeral. Bones tardes! I per acabar, veiem el que més fa riure els humans. Pareu atenció. Un gordo ha caigut! Ja ho veieu, un bon riure està assegurat amb aquests tres ingredients. Caigudes, pastissos i pets. Fins la pròxima setmana, animals! Els animals racionals que han aparegut en aquest documental no han estat maltractats. Bé, alguns sí.